El mal de l'illa grega de Quios ha assegurat que afronten, sense cap ajuda de la Unió Europea, la gestió de l'arribada massiva de refugiats a la seva localitat. Així li ha explicat el president del Consell de Mallorca, Miquel Ensenyat, durant la seva trobada a Palma. L'illa de Quios té una superfície menor que Menorca. Des de principis de 2015 ha acollit fins a 140.000 refugiats procedents de Turquia. El balde de Quios ha explicat que, tot i el reclam d'ajuda humanitària a la Unió Europea, l'Ajuntament ha hagut de destinar recursos econòmics ordinaris a assignar espais públics i adquirir terrenys pels immigrants. Ells diuen que ho estan intentant i que ho tenen en compte, però fins ara no hem vist cap canvi substancial. Això canviaria la qualitat de vida i les condicions en les que estan els immigrants, que no són gens bones, i tampoc les condicions de la societat local. Quios i Lesbos són dues petites illes gregues que han fet de porta d'entrada a Europa. Quios, amb 50.000 habitants, i Lesbos, amb 86.000, acullen ara mateix més de 14.000 refugiats, però només disposen de 7.500 places. Una saturació i una precarietat que han derivat en enfrontaments entre els immigrants i, en ocasions, en hostilitat per part de la població local. Per descongestionar aquestes illes, Grècia deportarà a territori continental 250 immigrants a la setmana a partir de novembre. L'operació Triton de la Unió Europea, que lidera l'agència Frontex, té per objectiu controlar els fluxos d'immigrants, uns fluxos que no aturen. Segons l'Organització Internacional de Migracions, enguany han arribat per mar 314.000 migrants, dels quals 3.610 han mort. Com més acarnissades la guerra a Síria i més inestable la situació de Líbia, més migrants es fan a la mà. La Guàrdia Civil va fer la setmana passada el rescat més gran de la història. Va rescatar 1.258 immigrants a la deriva en aigües de Líbia. Només entre dilluns i dimarts de la setmana passada, la Guàrdia Costera Italiana va rescatar 10.000 persones que tractaven d'arribar a les costes d'Itàlia. Alta mà opera l'agència europea Frontex i hi ha nombroses ONGs com l'espanyola proactiva Open Arms. I també hi ha pescadors anònims que es fan a la mà per salvar vides i fins i tot han estat nominats per la seva tasca al Nobel de la Pau d'enguany.